No, on és el pare? I la corbata? Ai, no me'n posaré, tieta. Ai, què vol dir que no te'n posaràs? Doncs que passo d'anar tot el dia amb la soga al coll. On la tens? Que no me'n posaré, tieta. Què vols, fer-te el model? Ser l'únic de la casa que va sense corbata per fer-te veure? Em sembla que avui això no toca. Tu tampoc en dus. Que saps fer el nus? No, Jo tampoc. però no pateixis, ja trobarem algú que te'l sàpiga fer. I què passaria si no em portés, Vinga, posa-la en corbata, home, està en corbata amb tot. Va, no facis el burro. Vinga, no siguis criatura. I tu t'has fet vella. El teu pare deu ser al despatx. Quan surti, li dius que et faci el nus. I espereus aquí que l'Elsa ja gairebé és a punt. Ai, com està? Nerviosa, com vols que estigui? Que la puc veure? No. Va, sisplau. T'he dit que no. Va. Au, vine a córrer. Però què passa? Ajuda, allò de la boca, que no sé on t'ho té. Però el què? Que no sé Allò què? de l'aire, que s'està ofegant. Oh, l'allador! Sí, abans del rat, ja era els nervis. Corre, vine. Para, m'has de fer el nus. La nena, els nervis. No, ni se t'acudeixi, tu quieta aquí. Encara no l'has vista? No, noia, jo quiet aquí. Fins que no hi siguem tots. Ja ho sé, paciència. No sabia que haguera sortit. He anat a la floristeria que em canviessin el ram. El ram. Sí, li havien posat unes flors d'aquelles que li fan al·lèrgia. Sort que ens n'hem adonat. Ha passat res? Està bé l'Elsa? Com estaves tu el dia del teu casament? Feliç com un tornavís. Ai, no et posis aquesta corbata. No m'ho facis, això no lliga gens. El llacet t'està molt millor. Estàs molt elegant. Si tu ho dius... Ah, ara tu? Ara jo què? Oh, que t'acabo de llançar una floreta. Potser que me la tornis, no? Sí, estàs... Malament. Si et costa tant trobar la paraula, vol dir que vaig fer d'un cromo. No, dona, no. Vull dir que sembles una... Mira, para el carro que encara prendrem mal. No pateixis que ja m'ho dic jo tota soleta. Estic moníssima i aquest color em rejuveneix. Però si tu encara no has de patir per semblar més jove. Em cuido, no menjo greixos ni tinc disgustos. T'agrada? Si a tu t'agrada, a mi ja m'està bé. Té. Aguanta un moment. Me'n dones un? Ara sí. Enteniment, que se't piquen amb els queixals. Però si ara me'n queden de queixals. Els postissos també es piquen. Ja l'has vista. Li he portat l'inhalador. L'inhalador? Et prometo que he tancat els ulls. Mira, tu no has vist res. Si obres la boca, t'hi fot un gladiol. Que n'hi ha per gaire. Encara no hi som tots. Perdona. Falten els germans de la núvia. Perdona, que em falten només dos, que jo fa estona que m'espero. Mira, tu, calla, que ja has passat per davant de tots i has vist el que no hauries d'haver vist. I ara us deixo sols perquè parleu de coses d'homes. Ja t'ha explicat el teu pare allò de les abelles? La llavor, la floreta, la disfunció erèctil... Saps què? Em sembla que jo també em trauré el llacet. M'engabanya. Si no m'ajudes a fer el nus, la tieta em penjarà. Saps què és això? La prova del crim. La teva mare t'hauria estirat de les orelles. Condícia! Això mateix, condícia, era el lema de la teva mare. El lema no, el crit de guerra. Sigues polit, fill meu, tingues condícia. Sempre tenia aquesta paraula a la boca. Doncs veig que te n'has oblidat. No me n'he oblidat. El que passa és que m'ha caigut perquè la tieta se m'ha endut una estrabada. Molt bé. Escolta, com és que tu no has convidat cap novieta? Pare, Sí? t'he de dir una cosa.
No fotis. Però què passa si no t'he dit res encara? Et dic si tens nòvia i em dius que m'has de dir una cosa? Què vols que m'esperi? Que te'n vas a les missions? Pare, que no m'agraden els homes. A veure, Ai, que m'estàs ofegant. mira, Què? Sóc igual que en Max, oi? quan tenia la teva edat, És que sempre dius el mateix. rapapieso, ja t'arribarà. No. No què? Que jo no faré... Com es diu? Catúfols. Doncs això, jo no faré catúfols. Ai, no es llencen papers a terra. Què m'havies de dir? Has vist el Max? No, encara no ha arribat. I a l'Àlex? David no m'hi va llogat de casa avui, no he vist ningú. I no t'han trucat? No t'han dit res? Què m'havien de dir? A veure, David, jeroglífics no. Què passa? No res, és igual, ja t'ho explicaran ells després. Però hi ha cap problema a l'empresa? Ha passat res? No, bé, no ho sé. Què m'havien de dir els teus germans? No crec que triguin molt en arribar ja. Suposo que no estareu parlant de feina, no? Ja esteu a punt? Fins que no hi siguem tots, no comença la processó. Ingrid, dona, deixa'm entrar. Jo sóc el pare i a més el vestit l'he pagat jo. Això últim no t'ho tindrem en compte, té. Diu la teva germana que li guardis, que ella no du butxaques. I ella apunta a proposar als dissenyadors de vestits de núvia que inventin vestits de núvia amb butxaques per núvies asmàtiques. És que s'ha d'estar per tot, Aquesta dona és un sol. I el teu germà és un enza, per deixar-se-la perdre. On vas? Surto a Que veure no si... estàvem parlant, tu i jo. No crec que triguin en arribar. David, no em mouré d'aquí. I fins que no et doni permís, tu tampoc. A veure, vine cap aquí. Així. Molt bé. Escolta, l'has triat molt bé, aquesta corbata. Jo per aquestes coses sóc un desastre. Això d'haver anat tan posat a la feina és un rotllo, oi, fill? Sí. No. A tu tampoc t'agrada. La feina a mi? Anar amb corbata. Amb això ens assemblem. Escolta, quant temps fa que treballes amb nosaltres? 6 mesos. I què? Proves que no estàs aprenent? Jo m'hi esforço molt. Doncs t'ho diré jo. N'estàs aprenent. Però has de filar prim, David, molt prim. Per fer aquesta feina s'ha de ser molt llest. I com deia el meu pare, s'ha de ser més puta que bonic. I això què vol dir? Doncs que si t'arriba alguna informació confidencial, vingui d'on vingui, has de saber que és confidencial. I no te n'hauria de dir res? A veure, què tenim? Una de les empreses més importants del sector. Què volem? Créixer i ser competitius. I què som? Una pinya! Ah, molt bé, fill, tu sempre has sigut un nano molt llest. M'hi esforço cada dia més, t'ho prometo. Doncs ja ho saps, discreció. Saps què vol dir? Aprèn a tenir la boca tancada. Perquè cada cop que respires i deixes anar un nom o una xifra, ens pots fer perdre beneficis. Per tant, no te n'hauria d'haver dit res. I per tant, a mi que sóc l'amo, m'ho has de dir tot. Ai, això de ser el petit deu ser una llauna, oi, fill? Deus tenir por de ser sempre l'últim que arriba a tot arreu. L'Àlex i el Max tenen més experiència que jo. I la veritat és que no sé si estaré a l'alçada. Els teus germans ja han fet tot el camí. Tu te'l trobaràs fet, però a poc i amb una bona lletra, tranquil·litat, tot arribarà. No, i tu també arribaràs, És que és un tema una mica delicat, pare. I em penso que l'Àlex i el Max te'n volien parlar un dia Has d'aquests. sentit el meu nom? No m'estareu maleint perquè arribo tard, no? Ah, no, encara és hora. I diuen que el nuvi se l'ha de fer patir. Hola, Max. Pensava que et trobaria fet un manyoc de nervis. Per què hauria d'estar nerviós? Ah, es casa la teva nena. Per tant, estic feliç i content i la mar d'il·lusionat. Per què hauria d'estar nerviós? Vindrà molta gent i segur... Estic parlant amb el teu germà. Per res, pare, suposo que tot està sota control. Això espero. Què? Tens ganes de veure la teva germana? L'heu vista? Jo sí. Però li han fet jurar que no ens diria res. I el teu germà és un home de paraula, oi, fill? Nano, sembles tot un senyor, El pare m'ha fet la corbata. El nus. El pare m'ha fet el nus. En saps res del teu germà? De l'Àlex deu estar a punt d'arribar. Escolta, doncs, per la feta consciència, Ah, coneixerem... Com es diu? La noia que surt amb l'Àlex, la nova, Crec que es diu
Sílvia, crec que es diu Sílvia. Un nom molt bonic. I a què es dedica? A fer caritat. Per sortir amb l'Àlex ha de ser o molt tonta o molt tonta. Bon dia, Max. No et podies comprar unes altres sabates pel casament de la teva germana? Què passa amb aquestes? No res, no els passa res. Aquest és el problema. Ens fem un petó o ho deixem pel dia de l'enterrament? El teu enterrament? No siguis estúpida, Ingrid. Saps que et surto més a compte viu. Ves amb la mà. T'agrada el perfum? M'entusiasma. És caríssim i el pagues tu. Les dones en classe no necessiten posar-se perfum. T'equivoques, són les verges les que no en necessiten, perquè encara tenen la pell fresca. Estàs fantàstica. Això, aquesta era la paraula. Fantàstica. Us agraeixo el compliment. I tot gràcies a mi. Ara estàs millor que mai. Una dona sola és com un bloc de granit. Indestructible. Resistent, Max. Deixem-ho en resistent. Tu i jo sempre hem sigut molt civilitzats. I ara me'n vaig cap a dins. Aviseu-me quan hi siguem tots, que la núvia s'està cagant a sobre. Quieta, cunyada! Ex! Ja hi som tots? I totes, mats, i totes. Estimats, estimada, us presento la Sílvia. Hola. Mireu que mona. Si fins i tot fa joc amb el tapissat de les cadires. Hola, Sílvia. Soc en Max, el germà de l'Àlex. El germà gran. I aquí a la dreta, amb el pitrall aquest vermell, el petit. David, dona la poteta. Hola, Sílvia. Hola, David. Benvinguda, Sílvia. M'agrada molt que hagis pogut venir. Tenia moltes ganes de conèixer. Vostè és el Víctor. El pare de la criatura, fixa't tu, som iguals, mira. 2 ulls, 2 forat de nas, 2 font d'inversió, 2... Perquè tu també en tens 2, oi, pare? Oh, i tant, si som pastats. Hola, jo sóc l'Ingrid, però no cal que t'aprenguis el meu nom. Pots dir-me ex. Quin fàstic de família. O sigui, ex. Un fàstic, un fàstic. Em deixaràs que et digui Ingrid. Tens un nom molt maco. Perfecte, per fi, una dona decent, Àlex. Sabia que t'agradaria. Vine, reina, que les nenes de la casa estem concentrades a l'altra banda del No ho veig, cunyada, no ho veig. Jo l'he vista primer i jo la vigilo. De què tens por? Tinc por que si la perdo de vista m'oblido d'ella i no recordo on l'he posada. Àlex, descansa. Fas cara de bona persona, ja m'explicaràs què vas fer. Què vaig fer? Dir que hauries cometre algun gran error, no?, per carregar amb aquesta penitència. Molt ben jugat, cunyada, però te la tornaré. Escolta, que no tenim res per brindar, que no és una celebració, això. Vols beure res, Sílvia? Jo sí, mira, posa'm una copeta de... No, a veure, Àlex, sisplau, l'Elsa està a punt de sortir. No pots esperar que arribem a No, veure. posa-li una copeta de whisky al tete, collons. David, Que estem de festa. D'on ets, Sílvia? D'on som tu? D'aquí, d'allà, d'on som, d'on venim. No penses estar tot el dia així? Mira, va aparèixer sota un bolet, oi, reina? Un bolet al·lucinògen. Em vaig ajupir, el vaig collir, vaig mossegar... Hòstia, i encara em dura el globo. A part de beguda, ja veus que podem oferir una altra mena d'aperitiu. Que t'agraden els nostres carmels? David, que estem de festa, que avui no cal. El David vol ser el millor venedor de l'empresa, el dur a la sang. som venedors, Àlex. Si no sabéssim vendre el que fem, no tindríem el que tenim. No te n'ha dit res, l'Àlex? Sí, i tant. M'ha dit que fabriqueu... Bé, no sé si es diu així. Ho diu bé. Fem caramels. És una marca molt coneguda. Jo n'havia menjat de petita. I també n'he vist en algun altre país. Són també vostres. Sí, fa anys que exportem a tota Europa. De fet, ara estem obrint mercat molt més lluny. Molt més lluny. Sí, Àsia i el nord d'Àfrica. A Amèrica encara no ens hi volen. S'ha d'anar molt en compte, perquè segons quins moviments poden ser molt arriscats. No has de tenir por, pare. Expansió vol dir creixement. Sí, si es fa ben dit, sí. Però si no es calculen els riscos... Ens podem fotre una santa hòstia, però escolta tu, qui no risca? És bonic. Això, que feu carmels, a de petita no em deixaven menjar massa. Àlex, la teva companya és una noia encantadora. A què et dediques? Estudio I què estudies? història de les religions. Què? No és ara tan d'encantadora, oi? I això exactament de què va?
Preparats? Corre, nena, agafa el ciri que ve la mare de Déu. Com està la nena? Morta de por. Tieta! Hola, ja m'han dit que has estat l'últim en arribar. Tieta, et presento la Sílvia, Sílvia la tieta. Moi, moi i remois. Au, va, tots a punt, vinga. I feu-me allò, que l'hem de veure bé de totes partes. Ai, Víctor. Elsa, ja pots passar. Pare, puc fer-te un petó? No. Fes-li aquí, que si no, que va pintar bé i se li quedarà marcat. Elsa, estàs preciosa. Te'n recordes, Àngela? I tant que me'n recordo. La teva mare. Pare, estaria tan orgullosa. Pare, no em facis plorar. No em feu plorar, que encara hauré de trucar a la maquilladora i no estic per això. Hola, família. Estàs molt guapa. Sí, ja m'ho has dit abans. Esteu tots a punt? I tu? Encara ets a temps de canviar-te les sabates i fotre el camps corrent. Calla, Àlex. Com anem de temps? És aviat, encara tenim una horeta de marge. Obrim una ampolleta de cava. Ja serà millor que no begui, ja estic prou nerviosa. Elsa, et presento la Sílvia. Felicitats. Per què la felicites? Encara no s'ha casat? Gràcies, Sílvia. Estic contenta que hagis vingut. Víctor, obrim una ampolleta. Sí, una i les que facin falta. Que estem de celebració, collons, i el maig té cara de tenir molta set, que sí? Això o és que no vas bé de ventre? Doncs vaig a treure una ampolla que he posat al congelador. Tieta, no cal, ja brindarem després. Segur? Segur. Bé, com vulgueu. Elsa, estàs preciosa. Estàs espectacular. Totes les núvies fan goig. Sí, totes les núvies fan goig. Però tu estàs espectacular. I tu què en penses? Doncs que per mi és un dia molt especial, perquè és la segona vegada que se'm casa un fill, No m'ho recordis. però és la primera vegada que es casa la meva única filla. I esperem que sigui l'última. Això no ho vols dir per tu, oi? I estic molt content que estiguem tots junts per celebrar-ho. No, patiu, no faré un discurset ranci. Però deixeu-me dir una cosa, només una. Si la vostra mare estigués aquí i us pogués veure, seria la dona més feliç de la terra. I ara, arribat el moment... D'obrir una ampolla de cava. Tieta, t'ajudo amb les coses. collons. Encara no he acabat. Sílvia, no t'espantis. Som una família molt normal. I tu també sembles una bona noia. Gràcies. En David, o Benjamí, també és un bon noi. I l'Elsa i el Max són els meus pilars. A veure, pare, això què? És una fira de bestiar que fas? Vens l'aviram o què? I l'Àlex ja el coneixes, oi? Què t'aniré a dir? No li has de dir res. Elsa, Digues. tu també et cases amb un bon home. És un home treballador, compromès... I que et farà feliç. Ai, pobre d'ell, que no ho faci. I per què? Què passarà si no el fa feliç? Què faràs? Àlex, No, de veritat. Què passarà si un dia te n'adones que la teva filla és una desgraciada? Què faràs? Àlex, para. El que faràs? No et conformaràs de fotre un jet d'hòsties. Podríem seguir parlant de mi i de les coses bones que m'han de passar a partir d'avui i tal i tal. Max, el dia que jo falti, hauràs de procurar pels teus germans. Sobretot per l'Elsa. Acabes de dir que es casa amb un bon home. I ho és, per això s'hi casa. Però les persones canvien. No se sap mai per on et sortiran. Va, alegria i xerinola, que això s'està posant molt solemne. Tens por que les coses no vagin bé? Ai, va, no crideu al meu temps. Em caso amb un bon home i estem d'acord, no? Però els homes són volubles, filla. Tots ho són. Això ho podies haver pensat abans. Et cases enamorada, oi? Esclar. Vinga, va, haurem d'avisar el retratista o jo us faig jo la foto, no? Que jo he dut la càmera. Doncs vinga, treu-la, que li toqui l'aire. Que no és una càmera qualsevol, Dona'm. És bona, Ja ho veus, noia, amb aquest sempre estem distrets. Escolta, tu i jo podríem fer una parella còmica. Qui, tu i jo? Confessa, sempre m'has trobat més atractiu, però et vas casar amb el Mas perquè sabies que era l'hereu. No, t'equivoques, Àlex.
Com sempre. Ja ho diuen, els segons sempre arriben amb una mica de retard. Però no pateixis, que els metges ja van dir que no era greu. Mira, de fet, em vaig casar amb en Ens Marc. podem fer les fotos, anem al casament i després ens feu el pallasso tanta estona com vulgueu? D'acord, vinga, va. Una foto amb el pare. Doncs, un moment. Aquí estem bé. Vinga, qui ets? Molt bé, perfecte. I ara, una amb els germans. Tieta, a mi no m'arregles el vestit, em tiba d'aquí. Passa, Garància. Cava, tieta, cava ben fresquet. Com ens posem? I sempre ens posem per ordre d'arribada. De naixement, millor, burro. Està bé, ja em va bé, vinga, va. Ai. Que monos. És curiós. No sembleu germans. És rara. Guapeta, però rara de collons. Àlex, Vinga, digueu, sífilis! Sífilis! Molt bé. Bueno, ja no farem una amb tota la família, no? I com la farem? Amb l'automàtic, entén, oi, Àlex? Aquesta càmera té de tot, nen. Us la puc fer jo. Però si la fas tu no sortiràs a la foto. És igual, encara no és de la família. Escolta, la sabràs fer o fareu un pla? Aquesta també haurem de fer original? Saps que seria top original, tieta? que tu no hi sortissis. Calla, espereu un moment. Surt, enmig, sento enmig, tio. Vinga, para. Va, quieta. Vinga, Nen original, tope. Sílvia, ens agafes a tots? Sí, em sembla que sí. Espera't un moment, Sílvia, posa l'automàtic i vine aquí amb nosaltres. Vull que també surtis. Ai, no cal, després em faig una amb tu, Elsa. Ho dic de debò. Deixa'm que faci aquesta, és que és molt maca. Corre, collons, dispara d'una vegada. Voleu que us la faci jo? És molt complicada? No ho és gens. No sabíem que vindries, Toni. No et moguis, Max. Espera't un segon. Tu no vols sortir a la foto? Vine, Sílvia. Ens agafa tots. Sí, em sembla que sí. Perdó, podríeu somriure una miqueta, si us plau? Així. Ja està bé, no cal gràcies. Gràcies per la foto. Quina sorpresa! No sabíem que vindries avui. No sé si conec tothom. Hola, jo sóc la germana soltera. Jo sóc molt enamoradís. Toni ha treballat molts anys per nosaltres. I ha estat un bon treballador. Avui no comptava amb tu. No voldria destorbar. Vol prendre alguna cosa, una copeta? Quieta, em sap greu, però hauríem de retirar. Però si estic encara... Potser en un altre moment. Hola, David. Hola, Toni. Quina corbata més xula que portes. Com va tot, Toni? Víctor, no sé si és un bon moment, però voldria parlar amb tu. Tens uns minuts? Em sembla que encara teniu una mica de marge, oi? No crec que ara sigui el moment per... Per què no aneu a fer unes fotos al jardí, sisplau? Para. Jo surto de seguida. Sortim? No volíeu fer fotos originals? Sí, anem. Quines bucambílies, Víctor. Al jardí. Teniu unes bucambílies precioses. Puc fer res per tu? Com va tot? Tot. A la feina. Bé. I a tu com et va? Has trobat alguna cosa? Jo? Em va saber greu que marxessis d'aquella manera.
De quina manera? No has trobat res. De quina manera, Víctor? Director financer d'una fàbrica de joguines? O bé que era el cap de vendes de la fàbrica de joguines? De conya, no? I aquí? Director financer del primer fabricant de caramels del país. I ara? I ara vigilo un magatzem de joguines. Tot el dia envoltat de plàstics de colors. Per què has vingut? Per què ho vas fer? Ja t'ho vaig dir en el seu moment. És el món dels negocis. Ho saps perfectament, Toni. No pensava que t'ho agafaries d'aquesta manera. Qui ho va decidir? Toni, avui es casa la meva filla. Va, Víctor, ara ja podem parlar amb franquesa. Qui ho va decidir? Tu? Esclar. Donaves el meu càrrec al teu futur gendre i tots contents. Em sembla que m'estan esperant. Un gest de bona voluntat. La teva nena troba nòvio, per fi, i tu ho celebres col·locant-lo a l'empresa familiar. Benvingut, noi! Aquí faràs fortuna! Ara aquest pobre desgraciat ens fa una mica de nosa. Però no pateixis, patada i a cagar. Mira, em sap greu que t'ho agafis d'aquesta manera, però no t'he de donar explicacions. Jo no et vaig fer fora. De l'empresa no, del càrrec sí. Però te'n vaig oferir un altre. Em vas degradar. Ah, si ho vols veure així. Va ser idea teva? Ja hi tornes. Va ser idea teva donar el meu càrrec al teu futur gendre per fer contenta la nena? Per cert, molt mona la teva filla. No s'assembla gens a tu. Fot el camp. Segur que els teus fills no hi tenen res a veure, oi? T'he dit que fotis el Segur que camp. els teus fills no t'han inflat el cap, oi? Segur que no et van animar a creure'm a mi per posar-lo amb ell, oi? Estàs molt equivocat. Els meus fills mai no t'han volgut perjudicar. Ni jo tampoc. Has parlat amb ells? Què vols dir? O avui només estàs pel casament de la nena? Ja n'hi ha prou. No t'han dit els teus fills que hi va haver-hi una reunió informal del Consell d'Administració a la qual tu, a l'amo, no vas ser convidat? Para. Què vols? Va tot bé? Està tot bé, Max. Estem parlant. Ahir no va haver cap reunió. Sí, n'hi va haver una, però no t'hi van convidar. És per això que has vingut, no? Per amargar-me el dia. És aquesta la teva venjança? La meva? La meva no, Víctor. La dels teus fills potser sí. No sé què els has fet perquè se't vulguin treure del mig d'aquesta manera. Recordes que fa uns mesos vam rebre una oferta de fusió de la multinacional coreana? Què hi té a veure? Ho recordes o no? Sí. Els coreans es quedaven l'empresa. A canvi, tu la continuaves dirigint, però ells en serien els nous amos. I vaig dir que no. Exacte, vas dir que no, però ara els teus fills han dit que sí. Això és impossible. No, no ho és, no ho és. Els teus fills estaven a favor de la fusió, de vendre l'empresa, a canvi de tenir-ne el control executiu. Ho vam discutir i per majoria vam rebutjar l'oferta. Exacte. Amb el meu vot, Víctor. Ho recordes? Jo també em vaig oposar a la fusió. I ho vaig fer per tu, Víctor. Perquè sé el que t'aprecies aquesta empresa. Sé el que representa aquesta empresa per tu. Puc agafar un caramel? Què ha passat? En vols un? Ahir va haver-hi junta extraordinària. Reunió informal del Consell sense l'amo. Ho sé perquè allà dins encara hi tinc contactes, I tinc amics allà dins encara. No poden prendre cap decisió sense mi. Tens raó, però ara ja poden dir-li als membres del Consell que tenen majoria. Per cert, el teu estimat gendre no t'ha dit que la lluna de mel inclou una paradeta, segur? No pot ser. Et deixen fora de joc, Víctor. Els teus estimats cadells tenen previst pactar amb els coreans. Per cert, quan la fusió es dugui a terme, tu no dirigiràs l'empresa. Faran una mena de triumvirat. Quina paraula, oi? Sembla la d'una lluita de gladiadors. Negocis, Víctor, negocis! Moure les fitxes! Te'n menjo una, en conto 20, ara conto 6, torno a tirar... A on? A la fàbrica de joguines? Avui m'he demanat tot el dia de festa.
Si almenys tingués algú amb qui distreure'm amb el cap. Saps? Jo tenia una nòvia, però em va deixar quan em vas fer fora de l'empresa. Ai, perdona, quan em vas degradar. I jo vaig decidir marxar de l'empresa. Ho reconec. Vaig estar una temporada inaguantable. Així que ella, doncs això, va fotre el camp. I ara estic més sol que la una. Què dius? Que no tinc nòvia, Víctor. Potser tu m'hi podries ajudar. No coneixes cap dona interessant? Ja saps que sóc un tio sèrio, jo. Potser la teva filla té un bon tipet. Sí. Ai, no sé. Pensa tu, Pensa tu. T'ho dic més que res per si a casa ella no es casés per qualsevol cosa. Jo estic disponible, Víctor. Si vols li pots parlar de mi. I ja saps que jo per tu estaria disposat fins i tot a casar-me amb la teva filla. Ei, i si m'ho demanessis de genolls fins a recuperar el meu càrrec. De debò, Víctor, pensa tu. Mira, farem una cosa. Jo ara marxo al jardí. Tu penses. No hi ha pressa. Tranquil·lament. Ja saps que m'he demanat tot el dia de festa. I si es tracta de que la teva filla no es quedi sense marit, aquí estic jo. És una bona oferta, Víctor, oi? Vinga, me'n vaig cap al jardí. Pensa tu. He vist aquell paio que sortia. On ha anat? Volta pel jardí. L'has convidat? Què? Dic que si l'has convidat a venir al casament, potser s'haurà de demanar que posin un plat més a taula, no? Deixa, ja me n'encarrego jo. No facis res. No? Però és una mica estrany, no? Que encara estigui voltant pel jardí. He d'anar a parlar amb el Max. Què passa, res? Si passés tampoc ens ho diríem. Aquesta casa és impressionant. Sí, és com una mena de mausoleu. Digues a l'Àlex que et passi una visita guiada. Escolta, què hi fas tu aquí? L'Àlex m'ha convidat. Ai, però tu no ets com la mena de noies que surten amb l'Àlex. Ah, no? Ah, no? Has fet alguna mena de promesa? O és que t'agrada patir? Encara ens estem coneixent. És divertit. Em fa riure. Sí, és molt graciós. Està molt bé que encara que tu i el Max estigueu separats et tractin tots com una més de la família. Sóc encantadora, jo. En Max sembla molt reservat. En Max sembla el que és i ha estat sempre. Un home sinistre. I per què t'hi vas casar? I tu per què surts amb l'Àlex? Ai, perdona, no volia. Ja m'entens, l'Àlex no és més sinistre que en Max, però és igual de perillós. Però tu et portes molt bé amb tots dos. T'has preguntat mai per què ens enamorem d'individus tan poc recomanables? Creus que no tornaré mai més en aquesta casa? No t'ofenguis, Sílvia. Però les noies que surten amb l'Àlex sempre han tingut data de caducitat. I tu sembles llesta i sensata. Deus estar a punt de caducar. I tu? I jo què? Dius que jo ja estic mig caducada, però tu ja no estàs amb en Max i en canvi no t'has desvinculat de la família. Sóc molt soferta, jo. Què hi fas aquí? Per què segueixes aquí? No vull deixar sola l'Elsa. Sou molt amigues. Vaig conèixer l'Elsa quan em vaig casar amb en Max. Quan els vaig conèixer a tots. La família de la fàbrica de caramels. Sembla el títol d'un conte, oi? Però d'un conte de terror. L'Elsa és diferent. Diferent? Vull dir, ella no és sinistra ni perillosa. Vaja, no m'ho ha semblat. L'Elsa és una dona, com tu i com jo. I com l'Àngela. L'Àngela no compta. No? La tieta és irrecuperable. Ella és com aquesta cadira. Avui és aquí, demà la posaran allà, un bon dia l'entapissaran de nou, si se li trenca una pota la llançaran al foc. Em sembla que ja ho entenc. Ah, sí? Doncs si ho entens, explica-m'ho, perquè a mi em costa trobar-hi una explicació. Tu ets l'àngel de la guarda de l'Elsa. No, Sílvia, jo sóc imbècil. Escolta un segon, sisplau, no perdem els nervis perquè tot té la seva explicació. I ara no és el moment de... Ah, no?
No és el moment? I quan? Quan seria el moment, Quan estava prevista la reunió oficial? Esclar que t'ho volíem consultar, però... Home, va, que no n'hi ha per tant. Senzillament ens vam reunir per poder tornar a valorar l'oferta dels coreans. Les condicions són molt bones, pare, molt. Potser no tornarem a tenir mai més una oferta com aquesta. A tu potser et fa por, però nosaltres tenim molt clar com s'hauria de gestionar tota l'operació. Prou. Tot ens ve de cara. Pare, de veritat, torna't a mirar els números, veuràs que tot ens He ve bé. dit que prou. Per això vau insistir tant en que el Toni sortís del Consell. Quina carambola. Traieu el Toni, poseu en el seu lloc el promès de l'Elsa i us assegureu el vot que us faltava. És que no podem deixar-nos perdre aquesta oportunitat. L'oportunitat de fer-me fora de la meva empresa? No, home, no. Ah, no? No, això no passarà mai, t'ho asseguro. Surt del meu Però davant. escolta un moment. Tu també, David. No. No, això no passarà. No passarà. Ho heu intentat, però no us sortirà bé. No, i quan hagi parlat amb el Consell d'Administració i hagi posat ordre, ja tornarem a tocar aquest tema. No, fills, no. No us penso regalar el que és meu. Si ho teniu al cap ja us ho podeu posar als peus. Em penso que t'equivoques. Àlex, calla, sisplau. El proper que em torni a fer callar, em trec la cigala i m'hi pixo a la boca. Tots hi estem d'acord. Es decidirà per majoria. Ja fa massa temps que per culpa teva estem perdent oportunitats de negoci que ens anirien de puta mare. I saps què passa, pare? Passa que tens un concepte massa antic i conservador de l'empresa. Perdona que t'ho digui en aquests termes, però els temps han canviat i tu t'has fet gran. El que l'Àlex vol dir és que un cop sigui efectiva la fusió, tu continuaràs presidint l'empresa, però hauràs de delegar en nosaltres algunes decisions. Les importants, bàsicament. Ara, portes molts anys treballant, tota la vida. No cal que et sacrifiquis més. Nosaltres podem de sobre... Fer-nos càrrec de l'empresa. Els coreans la supervisen. Nosaltres la dirigim i tu la presideixes. President honorífic. Sona collonut! No m'ho puc creure. És que no m'ho puc creure. Tenen raó, pare. Tothom al Consell d'Administració està d'acord. Ningú no vol que continuïs dirigint l'empresa. Avui també? No em donareu una treva ni tan sols el dia del meu casament? Elsa, surt, que estem parlant. Perdona? He dit que surtis! No te'n vagis, filla. A casa meva encara sóc jo qui diu qui es queda i qui se'n va. Algú m'explicarà què està passant o sóc massa burra per entendre-ho? No t'hi amoïnis, Elsa. Parlàvem de la feina. Fins aquí arribo. Si vols, et puc explicar què ha passat. Àlex, Li puc fer la versió resumida. David, estàs segur que vols treballar amb aquest parent? I tant. Ei, tot li ve de cara, oi, germanet? mira, hem hagut de prendre decisions difícils a l'empresa i el pare no en sabia res. No en sabia res fins ara. Ara? Ara ja ho sap. Ara li heu dit? Però què li heu dit perquè es posi d'aquesta manera? Que ja no cal que prengui decisions, que a partir d'ara ens podem ocupar nosaltres. Ahir ens vam reunir amb la gent del Consell d'Administració, al vespre. El pare no hi era. Tirarem endavant un projecte de fusió amb una multinacional estrangera. Us veneu l'empresa? Sí, però no. Mira, t'ho explicaria, però és que no entendràs res. Ho he entès perfectament. Suposo que el pare no hi està d'acord. No, ell no volia que ho féssim. Però ho heu fet. Ho farem. Aviat. Amb el suport impagable del teu futur marit. Amb el seu vot tenim majoria al Consell. I ell ha votat a favor de la fusió. Molt bé, germaneta! Premi! I què passarà amb el pare? Esclar, l'envieu a casa a regar l'hortet. Mantindrà el seu despatx i s'ocuparà de feines menys compromeses. Traduït, li foteu la patada! És que no ens deixa avançar! Max! Què? No em cridi, si us plau! El feu fora de la seva empresa, així, com si fos la cosa més normal del món, de la seva empresa. Fins que deixi de ser-ho. Ens ha de passar el relleu? Us l'està passant des del primer dia que us va fer lloc al seu costat. No podeu fer-lo fora. No l'estem fent fora. Jo crec que sí. Max, ha estat iniciativa nostra. Nosaltres hem convençut a tots els del Consell. Sou els seus fills. Estem parlant de negocis, reina. I ahir tothom hi estava d'acord. I li dieu avui. Li dieu ara.
No li hem dit nosaltres. Ha sigut el fill de puta aquell. Qui? El paio de la foto. Aquell? Però qui és? Va fotre el camp de l'empresa fa uns mesos. No ben bé. El pare li va donar el seu lloc al teu promès. David. El Toni era l'anterior director financer. El pare li va oferir un càrrec menor i ell es va estimar més marxar a l'empresa. Les coses no li deuen haver anat bé i ha vingut aquí a fotre'ns. Algú li deu haver parlat de la reunió dels coreans i ha vingut aquí a tocar-nos els collons. Encara és fora, el Jordi, o què? Sí. Elsa, em sap greu que precisament avui... Aleshores, m'estic casant amb un traïdor. Els homes són volubles, filla. Mai saps per on et poden sortir. Que siguis molt feliç, germaneta. Per què ho heu fet, Max? Era el més operatiu. Operatiu? Operatiu? Sí, Elsa, sí, hòstia! No saps com van aquestes coses. No, jo sóc subnormal profunda. Però tu estàs parlant de ton pare com si fos una màquina registradora. S'ha fet gran i punt. I les coses cada vegada van més de pressa. I ell no hi arriba. Simplement no hi arriba. Doncs ajudeu-lo, feu-li entendre, però no el tracteu com si fos un gos. El coneixes perfectament. Ell no abandonaria per pròpia voluntat. I tu? Tu abandonaries Max? És igual que ell. Sempre voleu tenir la paella pel mànec. Jo no sóc com ell. I no m'ho diguis mai més, això. Penses que s'estarà a casa llegint el diari i regant les flors? Es morirà en 2 dies. Mira, no hi ha per tant, I a més, et tindrà tu, perquè voldrà que siguis tu qui s'estigui amb ell. Bàsicament perquè de vosaltres no voldrà tornar a saber mai més res. Doncs li farem entendre. Costarà, però li farem entendre. I mentrestant tindrà casa seva i tindrà la seva filla. Gràcies per recordar-m'ho. Sempre he tingut molt clar que em tocarien a mi. Que et tocaria cuidar el pare i que et tocaria aquest palauet. Et sembla injust? Et deixa la casa, tota sencera. Per què ho dius, això? Perquè és la veritat. Un moment. El pare et deixa la casa? No em sap greu. Però a veure, Fa anys que va fer testament i sabeu perfectament que a vosaltres us deixa l'empresa i a mi a la nena de casa perquè jugui a nines i penja cortines als nens al seu imperi. o sigui que quan es mori et deixarà la casa. Però et sap greu? No ho sabia, ja està. Doncs ara ja ho saps. Algú pot dir què he de fer ara? Sí, intentaré parlar amb el pare. Amb el pare? Max, acabes de posar-li el peu al clatell i de passada has aprofitat per destrossar-me el casament. No, tu et cases avui i això no ha de sortir d'aquí. Qui no sortirà d'aquí serà ton pare, que no ho entens. Què faig? Vaig sortint d'aquí i li explico a tothom que el meu promès és un venut, que el meu pare i els meus germans s'han declarat la guerra, però que tranquils, avui boda i banquet i tal dia farà un any. Tu no vols casar? Per què m'ho preguntes, això? Perquè em contestis. Què se suposa que he de fer? El que vulguis, el que creguis que és el millor. El millor per qui? Què passa? Sabia que eres corteta, però no pensava que fossis tan mala puta. Àlex, sisplau, què estàs dient? Què t'ha demanat? Que li ensenyessis les calces? Àlex, vols fer el Què, favor? tenies ganes de fer nous amics? Per què ha passat? Estava parlant amb el Toni. Estava parlant amb el més gran dels fills de puta. Fes el favor de no moure't quan jo et digui. Entesos? Àlex, tenim un problema i dels grossos. No te n'embusquis més. Vols fer el favor de deixar-me parlar amb la meva acompanyant, sisplau? Ho sento. Ho trobo de molt mala educació. Només provava de ser amable. No ets amable. Tu ets una puça insignificant. Així de petita. Àlex, sisplau. Què et passa? M'estic marejant. Té una mica de sucre? Què? No et trobes millor? No et trobes millor? Sí. Doncs ara t'aixeques i els reculls. Va! De què heu parlat? Li agrada viatjar. Oh, heu parlat de viatges. Sí. No em tractis d'idiota! T'ho juro. I a tu? No t'agradaria viatjar. Em perdones? Per què et rebaixes d'aquesta manera? M'ha preguntat simplement d'on era. D'on ets no ho sé ni m'importa. Mira,
He dit que em miris, collons! Veus aquella porta, la veus? Doncs al pis de dalt hi ha habitacions, moltes. I a dalt un pis encara amb més habitacions. I a dalt una terrassa amb unes vistes espectaculars. I saps què passa? Que tu no hi pujaràs, perquè ets una desgraciada. T'han dit mai que tens ulls de tarada mental? Potser ho ets. Una puta retardada mental. Què? Ja no tens ganes de festa? Ja vols pel camp? Ho estàs fent mal. Perdona. No et moguis, doncs jo el pugui veure, i no em toquis si no t'ho demano, entesos? I ara me'n vaig a pixar. I no respiris, em sents? No respiris! Història de les religions. Sí, I què us ensenya? no és més el que ens ensenyen, sinó el que aprenem. I tu has après a tenir misericòrdia. Tu la sabata descordada. Vaja. Què fas? No em fa res. Però a mi sí, aixeca't, sisplau. Vostè sol no pot, i jo sóc aquí. Però ho fas perquè sóc un pobre vell. No em fa llàstima, Víctor. Segur que se'n recorda de quan li cordava les sabates als seus fills. No, no me'n recordo. I els teus pares què et van ensenyar? Tampoc me'n recordo. Vaig intentar que els grans, el Max i l'Àlex, els agradés la caça. Els duia a caçar isards. No, són molt bonics. Són molt ràpids. Però quan saben que els estàs apuntant i estan perduts, es giren i et miren amb aquella dignitat. Hi ha bèsties que són molt més nobles que moltes persones. Jo seria incapaç de matar un animal. Penso que si qui és capaç de fer-ho també és capaç de matar una persona. Tots, Sílvia. Tots som capaços de matar una persona. Vaig comprar una escopeta pel Max i una altra pel l'Àlex. Els duia a caçar i ells estaven més pendents dels gossos que de la caça. Els feia por. Potser els feia pena matar els isards. No. Els feia por l'escopeta. No sabien ni com agafar-la, no sé què es pensava. Potser no era por. Què vols dir? Perdoni. Estic parlant massa. Estic ficant on no em demanen. Què has volgut dir? Vull dir que tenia una escopeta a les mans i saber que la podien fer servir. Potser no sabien ben bé què fer-ne. Ja. O potser sí. Per això vau deixar d'anar a caçar. Ets una noia molt intel·ligent. Com és que no estàs estudiant una carrera més pràctica? Coneix els inuit? Són uns ocells. Són uns esquimals. Caram. I viuen al Pol Nord, Deuen passar molt de fred. que estan acostumats. I tu? Tu estàs acostumada a segons quines coses? Per què surts amb el meu fill? Per què? Els inuits tenen unes creences molt curioses i creuen en la Inua. És una mena d'ànima protectora. La Inua. Creuen que tots en tenim una, que ens vigila, que està al nostre costat. I no creuen en Déu? Més o menys. Es diu Sila i no sabem si és home o dona. Tots necessitem creure en alguna cosa. M'agradaria tant anar-hi. Al Pol Nord? Pensaves anar amb l'Àlex? T'ha fet mal? Estàs bé? Has estat mai a Groenlàndia? Allà és on m'agradaria anar. A Nuuk. A Nuuk? És la capital de Groenlàndia. Vés a buscar els teus germans. Sílvia, em faries un favor? Pots dir a les dones de la casa que vinguin? Vull parlar amb tota la família. Em dono per avisada. De seguida. Gràcies. Hem quedat que no ho faries. Oh, potser hi has quedat tu. Jo no m'he compromès a res. No hauries de veure. I tu no hauries de ser tan patidor. Però pateixo per tu. Doncs deixa de patir. I això com es fa? Va, brindem? M'han fet fora de l'empresa.
Els meus fills. I allà fora hi ha un paio que diu que vol casar-se amb l'Elsa i endur-se amb les gardènies. Què en penses dels meus fills? Són els meus nebots. Sí, tens raó. Què en penses dels teus nebots? Abans has dit que si la meva germana els pogués veure, n'estaria molt orgullosa. La teva germana no s'havia d'haver mort. Aquí no va estar del tot afinada. No, pobreta, això no va fer gaire bé. No, això, Només això. Ai, la tieta. Cega, sorda i muda. Què hauria estat de mi sense tu? Escolta, tu creus que tot ho han après de mi? Vols que et contesti? Tan malament ho he fet. Quan era petit, abans que es morís la teva germana, el David, un dia em va fer una pregunta. Havia vingut al despatx i quan va marxar el client amb el que jo estava parlant em va dir: «Pare, què vol dir herència?» I li ho vas explicar? Més o menys. Li vaig dir què és el que passa als fills quan es moren els pares. Saps què em va dir? Va dir: «Pare, i tu quan et moriràs?» Doncs ara no et queixis. Però si és tot per ells, tot. No calia que ho agafessin d'aquesta manera. Tu els has vist néixer, tots 4. I ells, per llei de vida, t'haurien de veure morir a tu. Em sembla que ja s'hi esperen. Fer-se bé és una putada. La llei de vida en general és una bona putada. Sí, noi, tot s'arruga. Tot s'estova. O es queda sec. Tot s'asseca, creu-me. I no hi ha més remei que remullar-ho. Tieta, Mata l'aire! estàs bevent! No, ara ja no, ara ja estic beguda, gràcies. Mare, Fill, I Esperit Sant! Deu haver estat mamant tota l'estona, mireu-li els ulls. Oh, la meva nena! La més bonica del món, tan maca, tan petita. quin fàstic! Què volies? Per què ens has fet venir? davant meu, no li faltareu el respecte... Molt bé, entesos. Alguna cosa més o és això tot el que volies dir? Max, deixa'm el teu pare. Max! Tieta, seu aquí. Ai, però si no estic pas cansada. Vols que sortim a caminar? Ah, la teva mare tenia els teus ulls. Bé, tu tens els ulls de la teva mare. Els ulls són molt importants, nena. S'ha de tenir la vista clara per saber què tens al davant. I la teva mare... La meva mare... La teva mare veia visions. Pare, què ens volies dir? Elsa, tu encara et vols casar? Oh, i tant, esclar que sí, tots volem que es casi, no? Elsa, Pare, És tard, Elsa, s'està fent tard. tu entens l'última paraula. Suposo que ja saps el que ha passat. jo no en sabia res. M'ho imagino. Què se suposa que he de fer? T'he preguntat si et vols casar. És un bon home, però si t'ha enganyat a tu, suposo que també em pot enganyar a mi. A mi no m'ha enganyat, filla. A mi m'ha traït. Però farem el que tu diguis. I entendré la decisió que prenguis. Jo no soc ningú per posar-me entre tu i l'home que estimes. L'home que estimo. Si et vols fer enrere, si vols quedar-te a casa, no pateixis, jo me n'ocupo de tot. Però si decideixes donar el pas... T'estimo, pare. Ho sé. I m'ho crec. Què fem? Vaig a buscar el ram. Som-hi, és l'hora. No podem marxar, pare. Massa tard. Tieta, moviment! Ingrid, deixa-la estar. No podem presentar-nos davant de la gent d'aquesta manera. Ingrid, sisplau, acompanya l'Àngel al cotxe. He dit que no. Max, sisplau, acabem-ho ràpid. Jo en tinc tantes ganes com tu, però no vull que la vegin així. Que parla de mi.
Condícia, pare! Condícia! Quina vergonya. Però que no ho veus, que està borratxa? Aquest és el teu fill o el meu nebot? Si fos un de nosaltres no es deixaria ni treure el nas per la finestra. Hi ha una petita diferència, Àlex. A nosaltres no se'ns fica al llit. Quina parella. Mireu-los. I tens els sants collons de parlar de la mare. Max! Oh, David, ets gran i pots entendre aquestes coses. La mare és morta i el pare està molt trist, però la tieta vindrà cada dia per ajudar-nos i perquè el pare no estigui tan sol. Quin puto fàstic. 2 vells. calleu! El que no he tingut mai clar era si ja estàveu embolicats abans que morís la mare. Com va morir? Enganyada o va morir de vergonya? Nega-ho. M'he hagut d'empassar la vergonya cada cop que he vingut a aquesta casa. Cada cop que has vingut i què, Max? Cada cop que has vingut i... Bé, vols provar-ho si és que encara et queden forces? A la cara, pare! A la cara, que fa més mal! Pensava que aquest dia no arribaria mai. M'haguera agradat més estalviar-me'l. Però ets molt llest, Max. De fet, ets el més llest de tots. Pare, Ja veus. tu ja no hi comptes. No prou de lliçons. No ets exemple de res. Volies que fossin rèplica teva, però no! No t'has sortit bé. I tu no ens arribes ni a la sola de la sabata. Ja ho veus, Àngela. Estava ben equivocat. O no han après res, o no he sapigut explicar-me. I tu qui ets, Max? Et penses que ho saps, però no en tens ni idea. Serà millor que et callis la boca. Estic a casa meva, de moment. I tot i que me'n volia estalviar, t'ho diré, Max, t'ho diré. Però és una confidència, No ho vagis escampant. Però tu, Max, ets un fill de puta. Això són trompetes o iris comuns? És que no m'aclareixo. Fa mal, pare? I tant que em fa. Allò que diuen que la història és cíclica. Àlex, Ara et toca a tu, Albert. Un pobre jubilat. Però no pateixis, nosaltres sabem posar-hi fre. A tu et costava més, recordes? Saps què passa, pare? Que si t'haguessin de tornar totes les hòsties que t'hem donat, no pararíem fins que et colguéssim sota terra. Deixa'm! Deixa'm! Mira els ulls! Deixa'm! Pare! Deixa'm! Seu, Sílvia, seu. Em sembla que ja s'ha acabat la funció. Ingrid, com estic? Aniria bé una altra capa de pintura. Quin desastre. A mi és que em fan un mal les sabates. Tu també ho sabies? Jo no havia de fer res. Sempre sóc l'última de saber-ho tot, jo. Tieta, el pare és un bon amant? Ja el vaig arreplegar granadet, potser de jove. Segur que és dels que acaba ràpid. Nena, que és ton pare. Per això mateix m'interessa. No el trobeu guapo? Sí, té planta. Sí, és gros. La mare ho sabia? No, filla. La teva mare no en sabia res. Et quedes més tranquil·la ara? Santa innocència. Doncs jo trobo que feu bona parella. Tu també estàs prou bé. Tinc alguna perla d'orina. Tieta! Ja t'arribarà. Jo m'ho noto tot els dits, tu. Abans els tenia aquí i ara els tinc aquí, putes. Sigueu sinceres. Trobeu que ja sóc gran per casar-me i per tenir fills? A la meva època ens casàvem molt joves. Jo no. Jo soltera. Per convicció?
Jo no sé per què em vaig casar. Perquè el meu germà va seduir. Sí, en Max és molt seductor. Però també és dels que acaba ràpid. Jo, si no m'afanyo, l'arròs no s'encubarà, no fermentarà. A mi em vas desvirgar l'encarregat de manteniment de la piscina. No! Era molt joveneta. Una tarda em vaig quedar sola a casa i va venir a desembossar-nos. Quina cisterna! I no sé com ho vaig fer. Però encara no sabia tenir la samarreta, que jo ja portava les calces al cap. Era guapo? No. Escolta, i a tu com t'agraden els homes? A mi no m'agraden els homes. Perdona? Doncs el teu promès és molt bufó. Sí, però a mi m'agraden les dones. Ara s'ha fet el club de la meva No parlo de sexe. Però si fessis lesbiana m'ho diries, no No perduda? m'he fet lesbiana. Parlo de... Per mi el sexe no és important. I les dones són més simpàtiques que els homes, vull dir, en general. Amb els homes de què vols parlar? A més, tenen aquelles ungles dels peus tan lletges. I es fan recs i rots. Jo he estat molt feliç amb el vostre pare. Amb mi sempre s'ha portat com un senyor. Amb la vostra mare no es va portar com un senyor. Es va portar com un sant. Escolta, i tu? Quina excusa tens, tu? A mi no m'agrada estar sola. Sempre m'ha fet por. Ui, el meu germà fa molta por. Diuen que la millor manera de superar-la és... És fotre't en una bona sobredosi! Estàs amb l'Àlex perquè se't passi la por. No he viscut mai en una casa com aquesta. De fet, no he viscut mai en una casa normal. Ui, aquesta és tope normal. No ho entenc. Una persona com tu ha de ser forta per força. Quina necessitat tens d'estar-te amb l'idiota del meu germà? Jo sempre he confiat en tothom. Penso que no hi ha gent dolenta, que ningú vol fer mal a ningú. I això qui ho diu, Freud o la Bíblia? I penses aguantar-ho tot? Vull dir que el justificaràs faci el que faci, tot per no estar sola. Potser som massa ingènua. Benvinguda al club. De vegades, suposo que... De vegades em sembla que és que estic esperant el moment, com si estigués esperant un senyal. Un senyal? Una mena d'alarma. Potser només reaccionaré quan sàpiga que he tocat fons. I aleshores me n'aniré sola. I on aniràs? Lluny. Molt lluny. Molt lluny? Hi ha un lloc lluny de tot. Hi viu molt poca gent i fa fred tot l'any. Doncs abriga't. Allà tot és blanc. Tot està gelat. Ui, el gel va molt bé. Els cops. Sí, el gel va molt bé. Escolta, i no et cansaràs de veure-ho tot sempre tan blanc? I vosaltres no us canseu de veure-ho tot sempre tan negre? Per què no et suïcides? Perquè encara tinc l'esperança i no m'espanta el dolor. Però per què li preguntes? Ara no sé, perquè vaig tronca. Tieta, Digues, filla, tu has pensat mai en suïcidar-te? vols una mica, maca? Au, prou. Suïcidar-me. Treure'm del mig. No fer nosa. Salut. Què fem, cunyada? No ho sé, cunyada. Esperar, no? Vaig a parlar amb en David. No ho facis. Tinc por que allò d'abans li hagi sentat malament, no sé com... No s'ha de fer amb David. Dic que no et casis. No. Però que no em queda que en el fons del fons em caso amb un bon home. N'estàs segura? De fet, no l'estimo tant. Però aquestes alçades, si no m'afanyo, m'hauran de dissecar. Ja, Elsa, però encara que l'estimessis, no val la pena. Al món deuen haver-hi més homes. Suposo. És curiós que ho diguis tu, Per què? perquè tu encara estàs enamorada del Max. Però no m'hi tornaria a casar. Potser no hauries de tornar-lo a veure, de tenir-lo tan a prop. Potser sí. Potser en el fons sóc una mica com tu.
A mi tampoc m'espanta el dolor. David, estàs bé? M'explicaràs quin és aquest lloc tan idíl·lic? No sé, qui sap? Potser m'animo. Per què no parles amb el pare? Perquè no voldrà saber res de mi. Et coneix, i segur que entens que tot això de l'empresa ha estat cosa de l'Àlex i d'en Max. Jo no m'hi vaig oposar. Parla amb ell. Què faràs amb la casa? Quan? La casa serà per tu, oi? No ho sé. La vida dona tantes voltes. A tu. El pare sempre et posa a tu per damunt de tot. Potser la va matar. A la mare potser la va matar. David. Que no el creus capaç? No. I no diguis més aquestes coses perquè al final potser sí que acabarem tots al psiquiàtric. Ell es mou per interès, Elsa, només per interès. Jo ho he après. Ell ens ho ha ensenyat. Fixa't en aquest paio que volta per aquí fora. Encara és aquí? Indirectament, el va fer fora de l'empresa quan li va convenir. I era un bon treballador. El pare no ha matat a ningú. I si no ho he entès malament, a vosaltres us ha anat molt bé que aquest paio marxés de l'empresa. Ell tria, Elsa. Ell sempre tria. Ell decideix per tu, per mi, per la mare. Me'n vaig a prendre l'aire. Elsa, tu no has desitjat mai la mort d'algú? Si algú et fes nosa, si algú no et deixés ser feliç, potser ho va descobrir. Potser la mare va descobrir que la tieta i el pare s'entenien i no va deixar que la cosa... Calla! És que per mi aquesta sempre serà la casa de la mare. Ja ho sé. I penso molt en ella. I la recordo. No tinc gaire records d'ella, però quan la recordo sempre la veig aquí. Elsa, tu hi entens en temes d'herència? Què passaria si tu no poguessis heretar la casa? No ho sé. Però qui se la quedaria? No ho sé. El meu home, suposo. David, no tinguis por. No tinguis por perquè jo mai faré res que pugui fer-te mal. David, porta l'inhalador, ràpid! No sé on és. L'Ingrid te l'ha donat abans perquè guardessis. Respira, filla, respira. Així, respira. Respira. Molt bé. Sí, a poc. Molt bé, respira. Què ha passat? Porta un got d'aigua, sisplau. No, ja. Vols que avisem al metge? No cal. Què has fet, fill? T'has quedat aquí mirant com s'ofegava la teva germana. Però què estaves esperant? Vols fer el favor de dir-me què estaves esperant? I tu, pare? Tu a qui estimes més? Sembla que s'està posant una mica núvol. A veure si tindreu un casament passat per aigua encara. Què vols, Toni? No, venia per veure com estava tot. D'allò que hem parlat, cap novetat? Per què no te'n vas? Elsa, no sé si t'ho he dit abans, però estàs molt maca. Adéu, Toni! El teu pare sempre parla meravelles de tu. Àngela, sisplau, acompanya l'Elsa a l'habitació.
No se us farà tard? Ah, ja ho entenc. No hi ha casament, oi? I esperes que te'n doni les gràcies. No, de fet espero que em donis la teva filla. Perdona. Dit així ha sonat com una amenaça. Perdona, Víctor, de debò. No era la meva intenció, de veritat. Perdona. I ara parlant seriosament, no trobes que faríem bona parella? Víctor, tu em coneixes i saps que jo t'aprecio molt. Soc treballador. Per què no dones el pas i em converteixes en el teu gendre? I tens l'excusa perfecta per tornar-me al càrrec. Pim-pam, tu, a la merda la fusió amb els coreans! Si no hagueres vingut, avui no hauria passat res. Tot hauria seguit el seu curs. I ara? Què faràs, Víctor? Acabes de descobrir que no tens 3 fills, que tens 3 enemics. Jo sabria dir-te quin és el pitjor de tots 3. El que sí està clar és una cosa, que ara els fas més nosa que servei. Però què collons hauré de fer perquè fotis el camp d'una vegada? Acceptar-me un regal. Sóc així de després. Perquè vegis que tot no ho faig per rancúnia. Un regal que crec que et serà útil. Potser ja en tens algun d'igual, però avui crec que et farà il·lusió estrenar-lo. És guapa, no? No sé si en tens alguna com aquesta. Encara vas a caçar? Què fas? Amb això pots disparar contra qualsevol cosa que es mogui. Contra qualsevol cosa que et vulgui fer mal. O que vulguis penjar dalt de la xemeneia. Hauríem d'avisar. Es fa tard. I els convidats, vols que truqui? No, deixa. Ja me n'ocupo jo. Toni, acompanya'm al meu despatx. De seguida surt. No et fa vergonya, Max? És el teu pare. Un pare no maltracta els seus fills. Maltractar, Max? Vols dir que no exageres? Tu el vas conèixer quan era jove i tenia força, i tenia la raó. Sempre tenia la raó. El van educar així, Max. No ho has sabut fer d'una altra manera. Que comprensiva. Potser t'hauries d'haver casat amb ell. Sí, però em vaig casar amb tu. No et fa por quedar-te sol? I qui et diu que estic sol? Aniré a l'hotel a avisar en persona. Max, si mai te'n penedeixes i et planteges... No, ni m'ho plantejo ni m'ho plantejaré. Doncs és una llàstima. Tu saps el que vols, Ingrid, i ja saps què penso. Les opinions també canvien, Max. Jo no he canviat d'opinió. I a mi? A mi no m'ho preguntes si he canviat d'opinió? Tinc massa cosa al cap. Algú sap on és l'Elsa? Requereix a la seva habitació. I què hem de fer? Em sembla que el pare se n'està ocupant. Mira que bé. Ja els tenim a tots 3 junts. Pots saber què hi fot aquest aquí? Què tal, Àlex? Què fa aquí? Es pot saber? Calla, sisplau. Què vols, Toni? Volia dir-vos una cosa. A tots 3. Una cosa que no sabeu. Som molt hàbils. Tots 3, els 3 germans. Veu convèncer el pare perquè es desfés de mi. I ho va fer. Avui, quan he vingut, volia passar comptes, posar les coses al seu lloc. Volia fer un disbarat. Sabeu què volia? Ho sabeu? Ah, mira, ara sí, ara ja hi som tots. No. Falta aquella noia tan simpàtica, on és? Abans hem estat parlant de viatges, em deia que li feia molta il·lusió anar a conèixer una ciutat que es troba... Al Pol Nord? Això, el Pol Nord. Doncs ja cal que t'afallis, perquè s'està desfent per moments. Us imagineu tota aquella aigua desfeta? Aigua per aquí, aigua per allà, fins que tots estiguem amb l'aigua al coll. Ens has fotut la festa en l'aire. Enhorabona, ja tens el que volies ara, no? No ho tinc. Saps què volia?
La teva germana. Estàs boig! No estic boig, estic sol. I sabeu què passa quan un està sol? Que perd el món de vista. I quan perd el món de vista, perquè ja està fart de pensar, ja no sap distingir entre el que està bé i el que no està tan bé. Necessites que algú t'ajudi, Toni. Saps què és el pitjor, Max? Que al final no saps on és la frontera. La frontera entre el que està bé i el que està malament. Víctor, digue'm, quin dels teus 3 fills creus que es mereixeria el pitjor càstig? Digues, Víctor. Fot el camp ara mateix, tio. Ok. Necessiteu un correctiu. Tots 3. Tots. Ara el pare dirà a qui li fem pam-pam al culet. Digues, Víctor, digues un nom. Toni, amaga això i vés-te'n, no direm a ningú res. Escolta el papa, Max, escolta el papa. Digues, Víctor, quin dels 3 és el pitjor d'ells? Què passa si no t'ho dic? Doncs que triaré jo. Jo decidiré quin és el pitjor dels teus 3 fills. Pare! Que ningú es mogui, Pim-pam, tranquils. Ho farem ràpid, no patiu. Vinga, aparteu-vos els dos. Tu mira cap aquí! Posa't de genolls, tanca els ulls! No! Tanca els ulls! Posa't de genolls! No disparis, vinga, que tanquis els ulls, et dic! No ho facis, no disparis! Ho veus? Per això et deia que tanquessis els ulls. Ho veieu? He canviat els caramels per les joguines. No ho trobeu divertit? Jo ho trobo divertidíssim. Bona sort, Víctor. Elsa? Pots saber què collons et fa tanta gràcia? Perdona, però has vist com m'han deixat la cara? Vols que et trenqui la cara? Àlex, va. Ara, que paris! T'he dit que paris! Deixa-la! Què fas, fill? I tu calla, que tot això és culpa teva, entens? Culpa teva! T'hauries de disculpar amb la Sílvia, no l'hauries de maltractar d'aquesta manera. Maltratar-la com? A base d'hòsties? Això només ho he pres de tu, no ho sé fer d'una altra manera. Demana-li perdó. Vés-te'n a la merda! Demana-li perdó. Me'n vaig d'aquesta puta casa, esteu tots com una puta cabra. No et belluguis. Una altra merda de pistoleta, pare? I ara faràs el favor de disculpar-te. Diràs, ho sento, em sap greu el que t'he fet, Sílvia. No ho faràs, pare. No ho faràs, estàs acabat i ho saps. A més, sóc el teu fill. Duc la teva sang. La família per damunt de tot, passi el que passi. Pare, sisplau, sisplau. La família. Ingrid, Víctor, puc fer-te una pregunta? una pregunta? Per què us veu separar? Tu i el Max, per què us veu separar? Incompatibilitat. Aquesta és la versió oficial. Tu mai has estat un home indiscret, Víctor. Ara sóc un home vell. Puc ser el que em doni la gana. No sé si t'ho he dit mai, però sempre he pensat que tens ulls de bona persona. Ja. No pot tenir fills. En Max? Sí, en Max. Ho vam estar intentant, ens vam fer proves, però no ens en vam sortir. Ell és estèril. No m'ho ha dit mai. Li fa vergonya. I per això el vas deixar? Bé, no exactament. Ho vam estar intentant, vam provar amb la inseminació, ho vam provar moltes vegades. I al final, els metges ens van dir que si volíem tenir més opcions, el donant havia de ser... Algú altre. Sí, algú altre. Però ell volia tenir fills i havien de ser seus. Si no, no els volia. I també veu descartar l'adopció. De segona mà, el seu fill. Massa escrupolós. Però tu encara vols tenir fills. Sí, perquè jo, com tu, vull intentar fer les coses ben fetes. Doncs hauries d'anar posant fil a l'agulla. Saps què és el més graciós? Que des que em vaig separar d'en Max no he tornat a tenir relacions amb cap altre home.
I saps per què? Em sembla que sí. És curiós. No sé si hauran après alguna cosa de mi, però almenys ara sé que el Max ha heretat alguna cosa meva. Una cosa que és molt meva. Potser és l'única cosa que ha heretat de mi. L'escrúpol. L'esterilitat. Jo tampoc puc tenir fills, Ingrid. Mai no he pogut. Aleshores, la teva dona? Més puta que bonica. Això sí, si hagués vist aquest desori s'hagués posat molt nerviosa. I ara faràs el favor de disculpar-te per haver tingut aquest comportament tan lamentable. Comptaré fins a 3. 1. Perdó. Molt bé. Fill. Així m'agrada. Que facis bondat. I ara saps què faria? Em menjaria un caramelet. No series tan amable d'ajupir-te i collir-me'n un. És que jo ja sóc gran, saps? I no puc fer segons quines coses. Gràcies. Bo. Molt bo. Tenia raó, Ingrid. Els postissos també es piquen. Nuc, oi?